La volta al món. Son 80 días, son 80 nada más para dar la vuelta al mundo. Londres, Suecia, de Hong Kong, Bombay, Hawaii, Tijuana y Singapur. Son 80 días, son 80 nada más, en barco, en elefante, en tren. Ven, ven, con nosotros ven, lo pasaremos bien. Ven, es que m'estic plantejant de deixar-la sencera, eh? Ara, puja. Ara torna o ja s'acaba? Dicen que la felicidad es difícil de encontrar. Compte l'accent de Willy Fogg, eh? No es cierto. Qué divertido es ser feliz si te sientes entre mí. El personatge original de Jules Verne no era Phileas Fogg anglès? Sí, efectivament. Per què parla així? Vull que torni a dir Son 80 días son i estic esperant. Treu. Edu Abatlle, com estàs? Bona nit. Hola, bona nit. És un dels nostres moments favorits de la... S'indigna, Molló, amb la sintonia. És un dels nostres moments favorits de la setmana quan fem la volta al món amb l'Edu Abatlle i avui, òbviament, tenint en compte... Sí, no vull donar moltes pistes, però tenint en compte el que fem el diumenge... De 1 a 6, no podia ser un altre el destí. Sí. És la primera vegada que repetim país en el dia d'avui. Ja l'hem visitat, el tornarem a visitar. No anirem dues vegades, hi anirem tres. El que passa és que és un país tan gran que té molts llocs i repetirem diverses vegades. Avui Andorra! La segona, no. País dels Pirineus. Aquest és el seu himne. Oh, see, can you see? I compta perquè en l'himne avui està implícita la broma del tècnic. No entenc res. Aquest senyor és un policia que es va atrevir fa uns anys a cantar l'himne dels Estats Units en un acte al carrer. I que, es va, a més de desafinar, que sembla un gat atropellat, pobre, es va inventar la lletra. No enquadra ni una. És un dels millors himnes... Com Britney Spears. No, Cristina Aguilera va ser. En una Super Bowl que es va inventar la lletra, també. En fi, que aquest, amics, és l'himne, sí, dels Estats Units. Ja vam estar... S'ha colat, eh? Aquest és Carlos. Carlos? Sí. És igual, va. Ja vam estar a Hawaii, que pertany als Estats Units, però no té res a veure a la zona on anirem avui. Primer situem, amb tota la seva grandesa, el país. Míriam, sisplau. Els Estats Units són una república presidencialista independent des de 1776. La seva capital és Washington. El territori està organitzat en 50 estats. A tot el país hi viuen uns 310 milions de persones. És el tercer més poblat del món. També és el tercer més extens. El president dels Estats Units és Barack Obama. Però traieu-li el borratxo aquest. El fric continua cantant. Traieu-li el borratxo aquest perquè la Míriam, clar, té credibilitat, té solera, explicant el que explica i li fots aquest tio per darrere i No tinc cap ni peu. Avui anirem a... Prou! Encara que sembli mentida, deixa-la en blanc, perquè ara sí que ve... Ara entrarà, quan ara li digui al Jordi Lluís que entri, entrarà un senyor de cap a peus. I que ens donarà una pista sobre la zona dels Estats Units. M'encanta aquesta zona. On anirem avui? Toneu penya. Yes. Johnny Cash, que avui ens diu que anirem a l'Amèrica Profunda, el que simplificant i banalitzant molt podríem anomenar l'Amèrica Profunda. M'encanta posar música country. De fet, et diré que no només el dia d'avui, sinó aquesta secció és tota una conspiració per poder punxar tres cançons de country. No seré jo el que et parli. Avui anirem a un dels estats que estan en el que s'anomena l'Amèrica Profunda. Anirem a Arkansas, un estat situat al sud-est del país, bastant a prop del centre geogràfic. És la terra de Bill Clinton, que en va ser governador. I compta el jove esportista català que tenim a Arkansas, perquè ens sentireu a parlar d'aquí uns anys. A mi estic anglès, ara mateix estic com a jugador de golf aquí a la Universitat de Central Arkansas, a un poble de Conway, Estats Units. Ara mateix estic estudiant i combinant els estudis amb el golf. En Pep Anglès té 18 anys i és una ferma promesa del golf. És de Sant Andreu de Llavaneres, al Maresme, i anava de cul amb el golf, els estudis, no li donava temps de fer-ho tot,
Què va fer? Això. El que vaig fer, vaig prioritzar l'esport i vaig informar-me de buscar algun tipus d'agència o algo que em pogués ajudar a buscar una universitat o algun lloc on pogués compaginar millor per aquestes dues coses. I bueno, vaig localitzar AGM Sports, que em va ajudar i bueno, vam començar a buscar informació, tal, vam trobar aquesta oferta d'aquí a Estats Units, a Arkansas, i al final pues, bueno, ens vam decidir amb aquest lloc. Aquest lloc és Arkansas Central University, la universitat més gran de l'estat. ACU. Exacte. És la universitat on va jugar, i és, jo diria, un dels alumnes en el terreny esportiu més destacat, Scottie Pippen. Ni més ni menys. Que és d'Arkansas. És nascut a una ciutat molt propera al lloc on viu en Pep. En Pep viu a un lloc que es diu Conway, on hi ha un munt d'estudiants, li diuen The City of Colleges, perquè hi ha un munt de facultats, universitats i també un munt d'estudiants. Absolutely no one knows me better. No one can make me feel so good. Preguntem-li primer a en Pep per l'esport universitari, perquè ell ha quedat flipat amb el ressò que té. Aquí et trobes que a cada universitat hi ha equips de tots els esports, et pots trobar des de 10 a 15 esports en cada universitat, i és que hi ha lligues per tots ells. La lliga universitària és, com sabeu, l'NCAA, que vol dir National Collegiate Association. I que val per tot, és a dir, la NCAA de bàsquet, de futbol americà, de tot el que vulguis. Exacte. De fet, hi ha lligues NCAA per 23 esports. Buah. També pel golf, on en Pep Anglès ha començat força bé. Sincerament, les meves expectatives no eren molt altes, perquè pensava que em costaria bastant més el tema de començar a jugar amb un equip amb una mica més de pressió, no? Però bueno, vaig començar amb una gran volta i un campionat que vaig quedar al 8è en el primer campionat. I a l'últim, doncs, bueno, sí, vaig aconseguir la primera victòria com a estudiant aquí a Kansas, fent el rècord de la universitat, volta de 8 sota el primer dia, i molt content, sí, sí. Sí, sí, és que en Pep, de fet, és una, ja us diem, una ferma promesa, i no us estranyi que d'aquí ara té 18 anyets, d'aquí a 6-7 anys ja estigui disputant títols de Tiger Woods i companyia. Un dels molts grans valors que té la teva secció és que igual estàs descobrint, estàs destapant històries que d'aquí uns anys, no?, es fan més grans i més grans i més grans. Sí. I sempre podràs dir, jo vaig descobrir aquest home. I de passada també aprendrem com és la vida universitària a Conway, Arkansas. És com American Pie, festes amb cubells de birra i un tub gegant, companys d'habitació que tenen una serp al terrari. Exactament com American Pie, espero que no. Tirotejos enmig del campus entre els Alpha Beta Gamma i el Sigma Meta World Peace. Home, a Meta World Peace. Amics, com diria aquell, not in Conway. Havies sentit les festes universitàries i això potser és per al tema de la zona on estic, que és una zona com molt rural i és com l'Amèrica profunda. I sí que això m'ha defraudat una mica, que no era el que jo m'esperava. Però bueno, o sigui, tema social està una mica allà. Tinc amics que estan a Florida, a Califòrnia, a aquesta zona, i sí que estan molt contents. Amigo. Ja sí que la toquen, allà. Els col·legues de Florida i Califòrnia estan contents. Ja deuen haver menjat manteca de cacahuete sobre el cos d'una animadora de l'equip de lacrosse. Malament. Has vist massa sèries i massa pel·lícules americanes. Com jo, vaja. M'agraden aquestes veus, De barbacoa. Sí. Get a rip, man. Per cert, que estic veient que hi haurà un allau, perquè Jordi Lluís és el baròmetre de la música en aquest país. Llavors, el grup anterior es deia, Johnny Cash ja l'hem presentat, sí, ja home, el coneixeu tots, no cal fer-ho. No cal presentació. El grup anterior que cantava una noia amb veu de xicleta es deia Sugarland, i aquest és Jake Owen. I com és? Amb veu de xiclet? Bueno, com ha cantat ella, és com... Vols dir això? Sí, una mica nasal. Val. Us demano que d'aquí uns minuts... Nasal de xiclet, Tu en tens alguna cosa, Molló? Com si tinguessis un xiclet al nas. Val. Quan s'acabi el Tu diràs d'aquí uns minuts, feu un exercici, sisplau. Busqueu Conway, Arkansas, al Google Imatges. Sí, no tenen res més a fer. Un cop hagueu superat l'enorme depressió que us entrarà, perquè el downtown de Conway és... és el mateix... No és Times Square, no seria Times Square, no. Penseu que hi ha un lloc especial, és el Bear's Den. Bear's Den? Sí, és Bear, com os, apòstrof, S, i Den, D-E-N. Què és el Bear's Den? Pep Anglès. Jo ja sé que la traducció és com la cabanya de l'os, perquè l'os és com el símbol de la nostra universitat, totes tenen com un animal, com un de l'esport, diguem, doncs el nostre és com un os lila.
hi ha un karaoke, que és el que la gent més va, és un bar així, bueno, lo típic, no era llum, una barra on anaven les begudes, llavors hi ha un karaoke que és on la gent pues, passa la nit allà cantant. Pues aquí la festa, diguem que s'acaba a les dues. Sí, sí, a les dues de la matinada tanca tot, no només a Conway. A tot arreu. A tot arreu als Estats Units. S'acaba la festa i, de fet, concretament a Conway, a partir de les dues només queda una cosa divertida a fer. I tots l'esteu pensant malalts, vull dir que tampoc cal sí. explicar-ho. Anar a dormir, sí. veient la tele, el Conway National sí. Network, sí. que és una, segur que fan grans programes. Durant el dia, a Conway pots fer un experiment sociològic, que molts dels que heu anat a Amèrica heu fet. Entrar en un McDonald's. Què hi trobes, Pep? Hi ha moltíssima gent obesa i el que m'ha creat l'atenció potser sí que la major part d'aquesta gent obesa no es dona compte que té un problema i continuem menjant igual de malament. És que vull dir, vas, jo què sé, a menjar ens ho tenen molt prohibit, però, per exemple, alguna vegada hem anat al McDonald's o un joc d'aquests i veus gent superobesa però gegant que continua menjant igual de malament i penses, però no, però que tens un problema, o sigui, fes algun respecte, no? You know, well, I'm a chicken fried. Cold beer on a Friday night. A pair of jeans. Aquesta és veu de xiclet? No, aquesta és veu de què? Aquest és un dels grups country més respectats als Estats Units. Es diuen Zac Brown Band i aquesta cançó, que és un dels seus grans hits, es diu Chicken Fried. Home. És una cançó al pollastre fregit. Puja! Well, I was raised up beneath the shade of a Georgia pine. És veritat el que ha dit el Pep i el que has dit tu, però hem faltat una mica a la gent dels Estats Units, a tota la comunitat de Conway que ens està escoltant ara mateix. Sí, li hauríem de demanar disculpes. Des d'aquí volem demanar disculpes a l'Ajuntament de Conway. Home. I a tots els seus obesos. A l'alcalde i als consellers. I de passada els introduirem el concepte fresco, que no els aniria malament. Una manideta. No va, subsecció lingüística. Tararí! L'anglès d'Arkansas és fàcil. De què em sona a mi aquesta veu? Al xerif també li he demanat disculpes. La veu parla, la veu no només diu això. Hola. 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 Bona nit. Bona nit. En Pep Anglès ens ensenya una paraula típica d'Arkansas. Una expressió que diu aquí, que és toolbox, que literalment significa caja d'herramientes, que és com designar una persona que és com... que té poques llums, que és com corteta, saps? Toolbox. Sí, senyor. M'encanta, toolbox. A mi m'agrada molt l'expressió que tenen els americans, que és you are not the sharpest tool in the shed, que vol dir no series la eina més afilada de la capsa, com venir a dir que ets burro, xato, que ets burro. Escolta, voleu una última sorpresa? El vol Barcelona Little Rock, que és la capital d'Arkansas, per marxar la setmana que ve, allò si algú ho diu, no, és que m'he enamorat de Conway, això vaig passa. Directe al Google Images i me'n vaig la setmana que ve, 670 euros Barcelona Little Rock. De Barcelona a Pedreta ja, sí. 670 euros. Pedreta, correcte. 670 euros, ja ho diré, a aquestes hores ja no sabem ni què diem. Molt bé, doncs ens hem enamorat una mica de Little Rock, Arkansas. Estava pensant en Bill Clinton, és d'allà. Sí, de fet... Gràcies, Mundet, acabes de fer el que a la redacció d'Esports de RAC1 es coneix com un pariser. És a dir, dir una cosa que ja havien dit feia 5 segons. Estava fent feina, que no. Gràcies, Edu. Bona nit.